l'agència de l'advocat, perquè ens han demanat que abans de dijous aquest ple, el dijous l'últim dia és dimecres, per exemple, que són el matí, tot refet, també he vist que també ho fet i ho van fer amb tothom. Si us sembla bé, doncs fem el primer punt de votar a l'agència, que he aprovat, i el segon punt, doncs he dit que no ho llegiré, a veure si vull dir algú, baixar les escales, però no li he dit que sí. Si algú li fa gràcia i és un tros, que fem el ruedo. Si no, no li ha aprovat, eh? Si algú li ha fet llegir, no vull sentir-s'ho més. Si seu un bo, va, el que ha, doncs perfecte. Doncs si us sembla bé, anem de cara a la feina i Núria, no sé si ho comparteixes amb algú o no, però comença... Sí? Amb el Ramon i amb el Vicent. Perfecte. Doncs quedaria molt bé que sou els tres del mateix grup polític. Bueno. Sisplau, passa'l la meitat i passa'l l'altre cantó que s'espavili. Eh? Us sembla bé? És que almenys... No sé... Vale, passeu, saps? Fem una mica entre tots, aquí som tots, home, que... Si fes una persona sola no diria res, però tres persones. La tiriu la moció, us han de passar el paper. Doncs us passeu el paper. Perfecte, va, endavant. Dóna per uns quarts i ho he repartit per paràgraf. Així que començo jo i us ho vaig passar. Moció per aturar la suspensió de l'autonomia de Catalunya. Exposició de motius. L'acord entre el Partit Popular, el Partit Socialista Obrer Espanyol i Ciudadanos per a la suspensió de l'autonomia de Catalunya evidencia que davant d'un problema polític la resposta de l'estat espanyol es basa en la repressió i en la retallada de drets. 38 anys després de recuperar l'autonomia catalana amb l'aprovació de l'Estatut i després de les llargues dècades de dictadura franquista, són ara tres partits polítics en el marc democràtic els qui volen tornar a sotmetre Catalunya a aquella situació d'anul·lació política. L'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola liquida de facto l'autonomia catalana a través d'un fort atac als drets dels catalans i les catalanes per la incapacitat de diàleg a l'estat espanyol i que s'ha concretat en la seva resposta repressiva a través de la vulneració de drets fonamentals, la censura d'internet i de mitjans de comunicació, la violència del secret postal, les detencions de càrrecs públics, querelles i processos judicials contra el govern, la mesa del Parlament i més de 700 alcaldes i alcaldesses, la brutal violència policial exercida contra la població pacífica d'1 d'octubre, l'empresonament dels líders de la societat civil, el gran desplegament de forces policials que encara es manté a Catalunya i la intervenció i congelació dels comptes de la Generalitat de Catalunya. Per tots aquests motius, els grups comarcals, el govern espanyol i els partits polítics que donen suport continuen votant per la via de la repressió i la vulneració dels drets, en lloc d'escoltar el clam del poble i les institucions de Catalunya, que les eleccions del passat 27 de setembre del 2015 van concedir la majoria absoluta del Parlament a les forces independentistes, i que el passat 1 d'octubre, en el referèndum d'autodeterminació de Catalunya, van ser novament reclamat el mandat democràtic per a la independència de Catalunya. Per tots aquests motius, els grups comarcals, PDeCAT, Esquerra Republicana, Entesa Més, INSE, PP, CUP, proposen l'adopció de la següent moció. Primer, manifestar el suport al govern de Catalunya i al Parlament per fer efectiu el mandat popular el passat 1 d'octubre en els termes que estableix la llei del referèndum d'autodeterminació, la llei de transitorietat jurídica i fundacional de la República aprovades pel Parlament de Catalunya. Si n'hi ha només segueix. Quiero acompanyar. Quiero acompanyar. Quiero acompanyar. Ah, doncs ja està, sigui gust. Paus, com un cas. Condemnar la violació dels drets fonamentals a Catalunya a través de les mesures repressives aplicades per l'estat espanyol contra la població i les institucions catalanes. Instar el govern espanyol i els partits que li donin suport a aturar la suspensió de l'autonomia de Catalunya que ja estan portant a terme i que volen replar amb l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola. Quart, comunicar aquest acord al president de la Generalitat de Catalunya, a la presidenta del Parlament de Catalunya, a l'Associació Catalana de Mediació,
que passem, vale, perquè quedi una mica millor. Us sembla bé? Vols? Necessito. Vots a favor? Perfecte. Normalment ho feu més ràpid. Merci. Molt bé. Anem a fora. Pues la faig córrer? La sessió? Molt bé, va. Fora de... Ja pots parar la càmera. S'havien comentat... Qui havia de comentar alguna cosa? Tothom.